gossos, los suaves, Doctor Calypso, Pastora, Bosch, Obrim Pas o Decrèpits són alguns dels grups que actuaran enguany a l'Embarraca. En aquesta edició s'ha estrenat una pàgina web per poder facilitar la consulta de la programació molt més enllà de la ciutat i la comarca. A més del llistat explicatiu de les actuacions, hi haurà entrevistes amb els grups protagonistes. Altres anys s'havia editat una petita revista, però creiem des de l'àrea de joventut doncs, que això ja ha quedat passat i que el que s'ha de fer és estar al nivell de les demandes d'avui dia i particularment del jovent, i hem fet una web. Aquest any s'intentarà ampliar el ventall de públic amb actuacions com la de Macedònia en horari de tarda el diumenge 27 d'abril. Com per exemple l'actuació de Macedònia, i que segurament doncs, vindrà un públic molt més familiar i molt jove, i d'altra banda per un públic més gran amb l'actuació del conjunt Herbert de Miranda. El cartell recupera la imatge d'un dels primers videojocs, l'Space Invaders, per fer una clocada d'ull als anys 80, quan va començar l'activitat de l'Embarraca. Una vintena d'entitats tindran la seva barraca. Una altra novetat serà un punt fixe de la Creu Roja. I d'altra banda, també un agraïment a la Creu Roja, perquè com tots sabeu, hi havia una ambulància, però aquest any tindrem a més un punt de primers auxilis. I com altres anys, hi haurà el programa Som.nit, però a més, aquest any totes les associacions que participen en l'Embarraca't doncs s'han compromès a posar a cada barraca un cartell amb una sèrie de frases doncs, fent reflexió sobre aquest tipus de consum, no?, que s'ha de fer doncs, amb seny. El bus gratuït funcionarà fins al tancament de l'espai. Les nits que allarga més és fins 5:45 de la matinada. L'horari de l'autobús no estava relacionat amb l'horari de tancament. I aquest any, per primer cop, hi hauran els autobusos i molts pares doncs, te comenten, menys mal que no tindrem que estar anant a buscar la mainada doncs, més tard. No? Ja sabem que també hi ha un públic més jove que hi va a barraques. Al llarg de 9 nits, la festa està garantida a l'Embarraca. Enguany es posaran en circulació 25.000 gots reciclables. Volar, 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 festa, volar, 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 festa.